El torn a favor té la paraula la il·lustre diputada Cristina Cabedo per un temps màxim de 8 minuts. Gràcies. Teresa, 70 anys, l'Altet, Alacant. Gisela, 69 anys, Orba, Alacant. Susana, 38 anys, València. Hanane, 43 anys, Dénia, Alacant. Gemma, 48 anys, Dénia, Alacant. Fuensanta, 42 anys, València. Allò que no es nombra no existeix. És més que obligatori començar aquesta intervenció visibilitzant les dones assassinades amb els seus noms, perquè no són xifres, són dones assassinades per violència masclista al territori valencià en el que portem de 2015, però n'hi ha més, també en 2015. Dolores, 41 anys, Serra, València. Jan Helen, 77 anys, Xaló, Alacant. Cristina, 14 anys, Vila Joiosa, Alacant. Dones, també assassinades, enteses com a xifres no oficials, però casos, dones assassinades que tanmateix els moviments feministes expertes en aquests temes entenen que sí caldria reflexar-les vinculades a la violència contra les dones. Tindre inclús diferències a l'hora de computar les dones violentades per violència masclista és un exemple de tot allò que encara ens queda per tractar amb major profunditat. No seré jo, no serà el nostre grup parlamentari, no serà Podem, qui critique l'actual llei integral contra la violència sobre la dona en la Comunitat Valenciana, perquè cal dir que no és una mala llei. Va ser una iniciativa que les feministes de fora del Parlament van rebre positivament, i això és així perquè donava passos respecte a la llei estatal de 2004. Ara bé, no podem dir el mateix de la forma en què va néixer aquesta llei, on un grup parlamentari, el Popular, va abusar de la seva majoria per a imposar com a data per a la votació d'aquesta llei el 14 de novembre, el mateix dia que hi havia una vaga a tot l'estat espanyol, una vaga, per cert, de consum i de cures, unes polítiques bastant rellevants en les polítiques de gènere. I si ho va fer així va ser perquè efectivament podia, perquè tenia una majoria parlamentària eixida de les urnes. Però aquesta utilització de la seva majoria parlamentària per a imposar aquesta votació sobre una llei d'una sensibilització com aquesta, d'un impacte rellevant en les dones i d'un impacte general en tota la societat, l'únic que demostrava i que demostra és el menyspreu que durant anys hem hagut de patir les dones en quant a polítiques que tenen com a objectiu algo tan sensat i tan senzill com tractar-nos segons el que som, sers humans. Amb aquella votació es van perdre esmenes d'altres grups parlamentaris que van anar a la vaga i que segurament serien interessants de debatre i de veure. És a dir, tenim una bona llei contra la violència sobre les dones, però podria haver sigut millor. I dir podria haver sigut millor significa salvar vides, ja no salvar-les d'assassinats, sinó salvar-les de vexacions, d'amenaces, d'insults, de violacions, perquè tot això també suposa violència sobre la dona, sobre les dones. Des del nostre grup parlamentari, des de Podem, creiem que a més existeixen noves realitats que han d'estar estudiades per la comissió que plantegem i que són rellevants per a poder posteriorment modificar aquesta llei. Parlem especialment de l'impacte que estan tenint les noves tecnologies en la forma en què les joves mantenen les seues relacions afectivo-sexuals. Saben vostès, senyors i senyores diputades, que per exemple a dia d'avui una jove que ha patit assetjament sexual a través de les noves tecnologies, en alguns casos és jutjada com un cas de violència de gènere i en altres casos és jutjada com un cas d'amenaces genèriques? Això és conseqüència de que les violències masclistes s'adapten a les noves circumstàncies més prompte d'allò que el poder legislatiu pren nota sobre elles. Hem d'utilitzar les nostres competències per a millorar, per exemple, en el concepte propi de violència masclista, per contemplar totes aquestes noves realitats
que viuen les nostres joves. La llei del 2012, com he dit abans, ja donava un pas endavant, eliminant, per exemple, aquell error de la llei estatal de fixar com a condició necessària el nexe afectiu entre l'agressor i la víctima. Però per què no anar més allà? Per què no deixar clar en la nostra legislació que, per exemple, l'assetjament sexual a través de les TICs és també violència masclista? Per què no parlar de violències masclistes en plural? Tenint en compte que, per exemple, un altre exemple més, un dels greus problemes que tenim actualment és que les dones joves no identifiquen que estan patint violència masclista al no sentir-se identificades amb l'estereotip que s'està creant de dona maltratada. Per què no tractar a les dones com a violentades i no com a víctimes? Per què no parlar de femicidis? Per què no parlar de feminicidis? Quina diferència hi ha entre un concepte i l'altre? Volem una comissió que estudie tot això per necessitat i per justícia. Per altra banda, també cal dir que durant els anys de menyspreu cap a les polítiques de prevenció i actuació en casos de violència masclista, ha hagut una manca en l'execució de la legislació. I també és cert que l'actual Consell ja ha indicat que va a treballar en la Comissió Interdepartamental per a combatre la violència de gènere en la Comunitat Valenciana. Però la pròpia llei valenciana indica que aquesta comissió vetllarà pel compliment de la llei i en especial pels drets de les víctimes de la violència sobre les dones. Per tant, si no tenim una llei valenciana adaptada a les noves formes de violentar a les dones, l'execució per part d'aquesta comissió no arribarà a ser integral ni molt menys vetllarà efectivament pels drets d'aquestes dones joves. Una de les altres raons fonamentals per les quals demanem la creació d'aquesta comissió és estudiar amb les agents actius i les expertes si els mecanismes i ferramentes que inclouen en l'actual llei són realment eficaces, més enllà de que hagin estat executades o no executades. Creiem absurd des del poder legislatiu estar portant a terme la nostra funció de control sobre uns mecanismes que potser no siguin els millors. És a dir, volem estar vigilants del poder executiu, però vigilants per a que s'executen les millors ferramentes. Com a valencianes, seria un orgull tindre una llei per combatre les violències masclistes que es constituirà com a referent. Vull recordar que les lleis estatals sempre han vingut precedides de lleis autonòmiques que, junt a la normativa europea, són qui han fet la pressió per a que la llei estatal canviara. La creació d'aquesta comissió es configura com un primer pas per avançar en aquesta legislació. Però més enllà d'allò, com a polítiques, és un deure avançar en aquesta lluita i com a dones una exigència. Per això voldria dirigir-me a tots els homes d'aquesta cambra per a demanar-los votar amb consciència i justícia a favor de la creació d'aquesta comissió. Però especialment voldria dirigir-me a les dones, independentment del grup parlamentari al qual pertanyem, perquè hi ha qüestions que estan necessàriament per damunt de qualsevol color polític. Combatre juntes una ideologia que contínuament, des dels seus inicis, ens violenta i en última instància ens assassina, necessita d'un pacte de sororitat de totes nosaltres i espero que el vot a favor de la creació d'aquesta comissió inicie aquest camí conjunt. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada. No n'hi ha torn en contra, per tant passarem directament a la fixació de posició i per a fixar la posició del grup Ciudadanos té la paraula